Vestits amb l'uniforme reglamentari i amb l'actitud que s'espera de les grans cites, una quarantena de persones ha competit enguany a l'Olimpíada Pagesa de Calvià. Tot i la duresa de la prova, les rialles han estat sempre protagonistes. Escaramó! Els participants havien de completar en el menor temps possible un circuit amb 7 proves diferents. Qualcuna era més complicada que les altres. Jo crec que el més difícil ha sigut la de collidora d'uves, que has d'anar així amb les mans i no te resbala. La carretilla, creo. És més dificultosa. La llave, si entras y no ves que no la encuentras, ya empiezas a ir muy rápido y creo que yendo todo muy rápido empiezas a moverla y en manera de encontrarla ahí es donde se puede perder más tiempo. Jo, si me demanau, llevaria esa de arrossegar-se per damunt la merda de cavall, però bueno, també ha estat divertit. En general, els assistents han coincidit a assenyalar que la prova ha estat més dura enguany. Comparat amb l'any passat, ha estat bastant més llarga. Els altres anys no era així. Ja se parece a un espartan, eh? Pues han posat un pan més de prova, molt les han complicat un pan més, hi ha hagut el tema de l'estiércol que ja m'ho havia hagut. Estan emocionats. Molt bé, està molt, molt divertit. La verdad, ha sido una competición difícil, pero la hemos sabido llevar. Finalment s'ha imposat l'esperit olímpic, perquè l'important és participar.